aquest any de crisi sanitària hem viscut doncs una situació, no, sense precedents, una situació que mai ningú pensàvem que podríem viure i que mai ningú pensàvem que ens podríem trobar. I aquelles persones que hem tingut la responsabilitat de seguir aquesta crisi sanitària des del capdavant de les administracions locals, des dels ens locals, des dels propis ajuntaments o de les altres entitats locals, la veritat és que ho hem viscut amb una responsabilitat sobredesmesurada. Una responsabilitat sobredesmesurada perquè, per una banda, havíem de fer d'escut no, de la nostra ciutadania, donant-li totes les eines i recursos en un moment d'inquietud i de preocupació màxima. Ha sigut pues una situació que hem tingut que aplicar mesures, que hem tingut que interpretar mesures, hem tingut que desplegar mesures, no, en tota l'època del confinament, sobretot amb la primera onada de la crisi sanitària, però també amb tot el que és les persones que no podien quedar en una segona velocitat, en un segon terme, aquelles persones que per les seves susceptibilitats socials necessitaven una atenció molt més acurada i que hem tingut que donar-los resposta des dels propis ajuntaments, sobreposant també prioritats i compromisos que teníem amb els nostres plans de mandats respectius. En qualsevol cas, aquesta capacitat de transformació de la nostra economia, de la nostra modernització de l'administració, de la nostra digitalització, del nostre punt de servei i atenció a les persones o de la nostra competitivitat des de la vessant municipalista, és vital que es pugui aprofitar al màxim els fons europeus. L'any 2009, amb la sortida de l'anterior crisi econòmica, hi haurà una injecció de 8.000 milions d'euros que representaven en aquell moment el Fondo Estatal d'Inversió Local, que això va permetre a molts municipis dur a terme gran part de les inversions que tenien previstes i que, degut a la crisi econòmica, van tindre que parar. Ara estem parlant de 9 vegades més la xifra que rebrà l'Estat espanyol respecte a aquests 8.000 milions d'euros. Nosaltres, com a municipalisme, l'agenda municipalista va molt lligada a les principals línies de missió d'aquests fons europeus, no? Estem parlant de prosperitat, estem parlant d'inclusió i d'equitat, estem parlant també d'equilibri territorial. Per això, els grans dubtes que estem al segon trimestre de l'any 2021 i els grans dubtes que se'ns desperten és totes les condicions que tindrà el municipalisme per a poder a entrar amb aquestes línies de fons europeus. Moltes dubtes que se'ns presenten en el sentit de si hi ha d'haver número d'habitants mínim, si hi ha d'haver, en aquest cas, cofinançament, si hi ha d'haver import mínim dels projectes, si hi ha d'haver, en aquest cas, que els projectes tinguin un estat de tramitació madurs o no. Tot això, avui, no hem pogut tindre encara resposta directa ni del govern català ni del govern de l'Estat espanyol, no? I que, per tant, això fa necessari que amb aquesta línia d'aprovació del pla de recuperació que s'emetrà a la Unió Europea en pocs dies, durant aquest mes d'abril, sembla que està previst, el municipalisme s'ha de preparar per a que aquesta capacitat de transformació no la puguem perdre o no ens pugui passar per davant amb una qüestió que seria molt, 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 molt negligent, que seria que aquests fons europeus, en funció dels condicionants que hi hagin, que no acabin empobrint uns territoris sobre uns altres i que per això l'equilibri és bàsic. Avui per avui, a Catalunya, els municipis de menys de 1.000 habitants representen el 51% dels municipis del nostre país. Per tant, vol dir que és molt necessari que puguem ficar a l'agenda municipalista aquesta agenda rural que ha de servir per a marcar els punts de discriminació positiva a l'hora de crear polítiques d'arrelament al territori. I aquesta agenda rural, que avui per avui treballem l'Associació de Micropobles de Catalunya, el Consell Assessor per al Desenvolupament Sostenible, ARCA, o la pròpia Associació Catalana de Municipis, i que treballem conjuntament des de fa uns mesos, i que ha de ser una de les coses que fiquem damunt de la taula del proper govern català com a possibilitat d'accions concretes per a aquesta discriminació positiva necessària i imprescindible per a una Catalunya equilibrada.